el passat 20 de novembre va tenir lloc a l'Aula Magna de la Facultat de Medicina la tercera jornada de bioètica. La temàtica portava com a nom "I per què jo no? Sexoafectivitat, una qüestió de drets". La presidenta del Comitè de Bioètica de l'Hospital Universitari Institut Pere Mata i Villablanca Serveis Assistencials, Cori Joan Pere, va ser qui va fer la benvinguda institucional. La jornada no té com a objectiu donar totes les respostes, és impossible, però sí generar preguntes a poder ser les adequades, reflexió i sensibilització. En el vostre cas no fa falta això, perquè el fet d'estar aquí ja demostra que sou persones sensibilitzats en aquest àmbit. Més endavant, Laia Alemany, presidenta de l'associació CIARA, va fer una reflexió sobre com tractar la sexualitat als centres. Qui decideix sobre la sexualitat de les persones amb discapacitat? Jo crec que és una de les grans preguntes que ens hem de fer com a professionals, no? La idea era parlar de les bones pràctiques als centres. Com a professionals, com a centres, haig de tenir molt present que és un dret fonamental, que és un dret personalíssim i que són elles qui poden decidir. D'altra banda, la professora a la Universitat de Barcelona i presidenta del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials a Catalunya, Begoña Román, afirma que s'ha de garantir una afectivitat lliure. Hem de garantir que l'afectivitat ha de manifestar-se lliurement, perquè efectivament, això no és una discussió, és un dret. Però cal una educació sentimental i estètica, una educació de sentiments i una educació de la vivència de sentiments. Andreu López, psicòleg de Villablanca, ha estat l'encarregat de presentar el projecte d'atenció a la sexualitat i l'afectivitat. El tema de la sexualitat no és un concepte estàtic, i molt menys la sexualitat amb discapacitat. No té res a veure el que avui estem parlant aquí, amb el que es parlava fa 10 anys o el que podrem parlar dintre de 10 anys. Per tant, aquests grups de treball han de fer formació contínua, i això és una cosa que es va demanar també a la direcció del centre. Per la seva banda, Sílvia Ventura, magistrada del jutjat de la instància número 59 de Barcelona, ha tractat la part legal d'aquests temes. I l'abandó de l'actual model de substitució de voluntat, la beneficència, per creació de noves formes de recolzament. Jo sóc el teu tutor i tu no faràs el que jo vull, sinó el que tu necessites i jo t'ajudaré. I t'ajudaré a ser un igual en la mesura que es pugui, perquè tampoc hi ha situacions miraculoses, però jo no sóc més que tu, no sé més que tu sobre tu mateix. Tot plegat, hi ha hagut una taula rodona on hi han participat tant professionals com usuaris. Juan García, Elisa Bellán, José Ayora, Artur Beltrán, Maria Cristina Busquet, Jordi Fort i Sílvia Ventura. Com a professional, jo tinc la meva moral, no? I cadascú tindrà la seva. Si actuem en funció de la nostra moral individual, allò acabarà sent un garbuix. Yo era un novio estándar. ¿Qué es un novio estándar? Pues eso, el novio que aspira a casarse, que tuve un brote en ese momento. Mi entonces novia lo comprendió, no quiso renunciar a mí. La familia le aconsejaba que pasara de mí, que eso sería un problema en el futuro. Ella dijo que no, de hecho luego sí que ha tenido el problema, lo ha vivido, pero ella lo ha asumido y de hecho, como te decía, llevamos 35 años juntos. És un tema que apareix amb la naturalitat, que apareixen altres emocions o que apareixen altres qüestions quotidianes. Però és veritat que hi ha un element comú, i és que no sabem què passa, però encara que pensem que es parla de manera natural, no es parla naturalment. Marcel Cano, filòsof, membre del Comitè d'Ètica Assistencial de l'Hospital Universitari Institut Pere Mata i Villablanca, ha proposat un cas pràctic on els assistents han pogut participar. Pensem que la millor mesura perquè hi ha un risc imminent d'embaràs és prendre mesures anticonceptives i entenem perfectament les seves creences religioses. Tenir en compte l'opinió d'una persona, i a més una persona que té tanta importància com ser el seu pare, la seva mare,
és de rebut, s'ha d'escoltar a tothom, però tenir en compte no vol dir que prendre a pies juntilles i al peu de la lletra el que aquesta persona vol si no està justificat. La cloenda ha anat a càrrec del gerent de la regió sanitària del Camp de Tarragona, Ramon Descarrega. Jo crec que les coses estan canviant i en això també és un agraïment que crec que us donem. Com molt bé sabeu, el sistema sanitari influencia relativament poc sobre la salut de la població. Però és cert que en aquest cas aquest tipus d'activitats, d'aproximacions, de visions que vosaltres esteu treballant faciliten que hi hagi persones vulnerables i que puguin, diguem-ne, fins i tot arribar a ser més feliços.